Tram final de la campanya, dies decisius per acabar de convèncer els indecisos, sobretot en aquestes eleccions en què dos partits, Barcelona en Comú i Esquerra Republicana, estan frec a frec, i això, el fet de que la victòria d'un o l'altre depengui de pocs vots, el que està fent és que la campanya s'endureixi aquests dies, sobretot a les xarxes socials, que és on podríem dir que tenen més marge, no, els partits, per dir-se segons quines coses, Laura? Doncs sí, hem vist els últims dies força retret entre els comuns i els republicans a través de Twitter. Anem a repassar-ne alguns d'ells, sí, si et sembla. Comencem pel primer, perquè el número 7 de la llista dels comuns, Eloi Badia, feia aquest tuit compartint una notícia de BTV en què la número 2 d'Esquerra Republicana, Elisenda Alemany, doncs, defensava, justificava el no continuat d'Esquerra durant el mandat de Colau a unir el tramvia per la Diagonal. I, de fet, acusava, no, doncs, de fer un gir cap a la dreta d'Esquerra Republicana que ataca els serveis i el transport públic. Aquí tenim el tuit dels comuns, doncs la resposta ràpida des d'Esquerra Republicana, concretament des de Jordi Coronas, número 5. I aquí acusava Badia de fer servir l'odi i la rancúnia per fer aquest tipus d'acusacions. Per tant, aquest enfrontament, aquest seria un exemple de com estan les coses entre els comuns i els republicans, eh? Sí, i no acaba aquí, perquè anem a la banda comuna una altra vegada, perquè la número 3 de la llista de Colau, Janet Sanz, tornava a agafar aquesta temàtica del tramvia, de la unió del tramvia per la Diagonal, aquí ho veiem, i tornava, diu que Esquerra tornava a posar pals a les rodes al tramvia, i concretament Elisenda Alemany l'acusava de votar a favor al Parlament quan estava diputada pels comuns a Catalunya i, en canvi, ara posen entredit aquesta unió del tramvia per la Diagonal, no? Diu, i et tornes antitramvia. Això aquest és el missatge que li dirigia a Elisenda Alemany, fins fa poc també comuna, no? Exacte, sí. I seguim, perquè precisament Alemanya, a través de Twitter, es dirigia, atacava directament a la número 1 de Barcelona en Comú, Ada Colau, en una entrevista que va fer ahir al diari El País, amb aquest titular, Barcelona no pot ser capital d'una república que no existeix, i Alemany li contestava que això potser seria més propi de Jaume Collboni o de Valls. Valls, no? Exacte, aquí ho veiem, i ella sí que defensava, doncs, que sigués la capital de la república. Doncs aquí tenim la vessant d'Esquerra, doncs la resposta ràpida des dels comuns, perquè el número 9 de la llista dels comuns, Marc Serra, compartia, aquí ho veiem, una fotografia, un enllaç d'una entrevista que feia a Alemanya ara fa un any i mig, quan estava a Catalunya en Comú, i era un titular semblant al de Colau, i criticava, no, que digués unes paraules que Colau ha dit i ella les va dir ja fa un temps. Clar, això és un exemple d'aquests dos partits que es disputen, no, el primer lloc, i que podem veure que els últims dies se les estan tenint i bastant fort a Twitter. Sí, sobretot entre comuns i republicans, no, els que més hem pogut veure. I avancem, però ens mantenim a Twitter, perquè aquesta és una estratègia, però hi ha un altre candidat que està seguint una altra estratègia a les xarxes socials, que és Jordi Graupera. No té representació a l'Ajuntament, per tant no té dret a la campanya ni a l'espai en els mitjans de comunicació, per tant s'ha hagut de buscar alternatives. Exacte, és la publicitat, els anuncis de la seva candidatura a les xarxes socials, i els usuaris, els barcelonins, ho han notat, i això ho han fet saber a través de Twitter amb diversos tuits, no? Doncs que noten que hi ha una presència força destacada de publicitat de la campanya de Jordi Graupera. Que també s'ha incrementat aquests dies, no? A mesura que ens hem acostat al 26 de maig. Tant a Twitter com també aquí a YouTube, ho estem veient, els usuaris és el que diuen. De fet, nosaltres hem fet la prova, no ha fet falta que naveguem molt, perquè ens ha sortit un tuit de Jordi Graupera, aquí, patrocinat, és a dir, no és que nosaltres el seguíssim, sinó que ens sortia ja patrocinat, pagat, i no només a Twitter. És una altra manera de fer campanya, no? Sí, podríem dir. Sí, sí. I no només a Twitter, perquè també l'hem trobat a Google. De fet, hem fet la cerca de llista Ernest Maragall Barcelona. Sense posar Jordi Graupera. Sense posar Jordi Graupera. I el primer que ens ha sortit, aquí ho veiem, un anunci de Jordi Graupera. El de 2019, exacte, el llibret del vot útil a Esquerra Republicana. Sí. De moment sembla que li està funcionant aquesta campanya aquí. Veurem com es produeix això a les urnes. Doncs sí. Això pel que fa a aquesta cara més dura de la picabaralla política, però, Laura, la campanya també té moments de distensió i també té la seva banda sonora, no? Almenys cada partit té la seva. Doncs sí, però podríem dir que l'unió entre ells és la rumba. Sembla que és l'estil musical que domina, triomfa. Sí, que triomfa aquesta campanya electoral. Els comuns, per exemple, tenen dues cançons. Podríem dir la més oficial,
que és la de la filla del Guinardó, ara l'escoltarem un tros, i a més també hi ha una altra que hem fet servir en diversos actes, que és la de la cançó de Gitana Hechicera de Peret, que també parla de Barcelona, del poder que té Barcelona. Nosaltres hem volgut recollir un fragment de cadascuna, anem a veure'l. Barcelona tiene poder, la les dues rumbes, no? Una dedicada a Ada Colau i l'altra la de Peret, que a més hem vist com alguns membres de la llista la ballaven, eh? Amb ganes. Sí, sí, sí. Qui I més? El PSC també, perquè als actes dels socialistes no ha faltat cap dia la rumba del Petitet, també, ben proper a Peret. De fet, és una rumba creada especialment per aquesta campanya dels socialistes i que parlen, no, doncs, de recuperar aquella Barcelona olímpica que hem parlat alguna vegada i que els hem vist ballar, els hem vist ballar de valent. Això que els candidats ballin deu donar punts o alguna cosa, no? Almenys l'Iceta no és la primera campanya que el veiem ballar. Va, anem a veure-ho. Doncs aquí molt animats els del PSC. Qui més balla, Laura? Doncs balla Manuel Valls. També no és rumba, això sí que ho hem de dir, però aquí el veiem. Sí, sí, molt ballant animat. Ballant a l'acte central de campanya, allà a Vall d'Hebron. No és rumba, però és d'una cançó que es diu Celebremos, del cantant d'Operación Triunfo, Alejandro Abad. Si voleu, anem a veure un altre fragment. Aquí les dots de ball de Manuel Valls. De moment aquests són els més, són aquests, els que han ballat més, no? Seguirem atents. Molt bé, gràcies, Laura. Bona nit.